El centenar d'alumnes de secundària de l'Institut Escola Mestre Andreu de Sant Joan de les Abadeses entraven aquest matí per primera vegada per la porta del nou edifici situat a la Coromina del Bac. La il·lusió era compartida, tant pel que fa a professorat com pel que fa a l'alumnat. Una satisfacció molt gran estrenar aquest centre nou i veure doncs, com els alumnes doncs, comencen en aquesta part d'aquí que és històric, no? Encetar un centre de nou. Però ara sembla més maco l'institut, perquè abans estava molt atrotinat. S'ha apostat per l'eficiència energètica i l'aprofitament al màxim de les hores de sol. Les classes i els passadissos tenen una temperatura constant i, per exemple, la biblioteca a més compta amb un sistema de renovació de l'aire automàtic. La pista esportiva també ha estat construïda amb un 2% de desnivell per evitar vessals. Una obra esperada per a tot el municipi per als alumnes de secundària i amb reptes per endavant, entre els quals destaca fer realitat la segona fase del projecte, portar tot l'ensenyament a l'edifici. El director del centre es va poder reunir amb el conseller Bargalló en el marc del Vall dels Pabordes i afirma que continua en peu el compromís del departament per tirar endavant aquest projecte.